No hi haurà pròrroga, cosa lògica en un torneig de pretemporada, per més prestigiós algun partit del Barça en aquesta època de preparació, que Jonathan Giraldez no provés un altre esquema més pròxim al Bayern en qualsevol cas. Mou Mapi, s'obre Judit Pujols, al desplaçament llarg, però de l'aragonesa buscant Clàudia Pina, sempre perillosíssima, entre línies, per seguir de la línia de banda, treu ràpidament el Barça. Clàudia Pina, de nou intentant la jugada individual, es torna a enfrontar amb Simon, treu la centrada. Magall, Tainara i Bixdotir, les tres centrals, Júlia Huyne com a carriler, Clàudia Pina a segona línia, o que Mariona també es fiqui per carrils interiors, veurem. Graham Hansen, marcava Ingrid Engen, on havia d'anar aquesta pilota, la té Clàudia Pina, s'havia situat Graham Hansen. Inclús, i bé que el Bayern té molt clar quan pot contraatacar. Ha sortit una mica Xule i després han tornat al bloc defensiu i esperar a veure què pretenia el Barça. Femení, veurem a veure com acaba la pilota d'or. El Bayern de Múnich, i el que ha intentat és buscar 3-4 passades per contactar amb una jugadora a l'espai. I en aquesta acció, que ara veurem repetida, rebia d'esquena Clàudia Pina. Bé, entre les dues, entre Comagai i Jorge Stanway, han deixat... El rol que teníem assignat a Stenwell era aquest bon tir exterior, bona transició. Jugadora que va marcar el gol, que va eliminar la selecció espanyola. I amb molta acumulació de jugadores. Detall d'Ari Arias per desfer-se de Bigostotti. Sí, veiem que tant Dalman com Bull van intercanviant-se de banda. Molt bona sort. Passar per Londres els pròxims dies, passin per Notting Hill i potser veuran un mural amb l'efígie de Mapi León. Bona passada. Stanway pràcticament fent de pivot. Jorge Stanway, Graham Hansen, marxa per velocitat, la centrada de les seves companyes, seguint un pla que també executa Leon Goretzka, el jugador del primer equip masculí del Bayern de Múnich. Justifica que Espanya va fer una bona Eurocopa, però que inclús, com sempre, es pot millorar i estem en un... Pina, compta el xut que ha passat ben a prop del pal dret de la porteria de Gross. La línia sempre que apareix en aquesta zona és sinònim de perill. Després de la combinació amb Graham Hansen, davant de Stanway, ha estat Bigostotir, qui ha desviat, serà el segon servei de cantonada pel Barça. La capitana serà Sadrazil, qui es queda una miqueta més davant de la centrada. Error de Stanway en el control, Zadra, davant de la seva àrea, el conjunt d'Alexander Strauss. Però bona idea per part del Barça, no? Com comentàvem, era Julia Wynn qui s'està incorporant, per tant, aquella zona a l'esquena... Mala peça al taler, però feia estona ja que havia superat la divisòria. Aquesta és l'acció que ens hem perdut. Clar, ha servit ràpidament Mariona Caldentei, i primera aturada de Maria Luisa Gross, aquí ho tornarem a veure abans que Bigostotir, en última instància, Saki Comagai. Rep aquesta pilota Clàudia Pina, buscava l'obertura, ha pogut interceptar, però l'Inda Dalman, ai, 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 que Pina... Per intentar reiniciar ràpidament, quina bona connexió amb Mariona, i pràcticament un gol cantat, eh? I després d'aquesta gran ocasió, un error que pràcticament li ha donat i estic d'acord. Però al final les dues finals del Barça contra l'Olímpic no tenim bon rebut. Vaja, Comagai va arribar al Bayern el 2021, per tant, sí, crec que sabia el que es deia. Sí, un Barça que permet a l'equip, a les alemanes. Sí que és cert que... Tot. Però banda esquerra veiem pràcticament contínuament a Mariona dins i a Judit també coincidint moltes vegades al mateix espai. Llavors ens falta una miqueta d'ampli, però li treu amb molt rèdit. Primera rematada del Bayern de Múnich entre els tres pals. En Irene Paredes distribuint cap a Marta Torrejón. Es veu molt tancada, combina prop Clàudia Pina. El servei d'aquest out, bona recuperació. A veure si té temps encara per una última acció en aquesta primera meitat. El Barça ha badat una mica, ara Graham Hansen s'ha donat prop que tenia la pilota al darrere. Combinat amb Marta Torrejón. Encara la noruega, desdobla Torrejón. Jugarà cap a dins Graham Hansen. Tot el Bayern tancat. Es gira Clàudia Pina davant de Comagai. Posa la centrada. Incorporació de Patrick Guijarro. Combinant amb Txernogorchevich. Hi va Clàudia Pina. Quan busquen una situació concreta, qui reajusta, qui trenca i qui és la jugadora lliure. Clàudia Pina. Final, tot i que tots la coneixem col·loquialment com a Lucy Bronze. La centrada, algú la podrà rematar? Doncs potser si es podia girar Patrick Guijarro dins l'àrea. L'ha tocat Pina, que controla. Està esperant Bronze, juga més en curt, però... Engen cap a Pina, Mapi León aixecant el cap. Hi ha temps encara, només s'han jugat 8 minuts i mig d'aquesta segona meitat. Bé, se'n surt ara Clàudia Pina, una de les jugadores que més aplaudiments hi va oferir. Mariona ha trobat Pina a la frontal, combinació ràpida. I en perill real i començar a buscar ja el gol amb més determinació. Patrick Guijarro, Clàudia Pina és dins l'àrea, pot rematar el rebuig de la defensa del Bayern. Tenim de nou l'acció amb aquesta bona passada filtrada de Patrick Guijarro, i en categoria femenina va ser
a aquesta futbolista que d'aquesta manera també ha volgut dir expertes en jugar d'espai. Pot sortir el Barça i aquesta jugada és interessant. No trobarà tants espais, possiblement, com ara. S'ha combinat amb Fridolina Rolfo, té Patrick Guijarro al costat. Cop d'esperó boníssim. Pina, que pot marcar! Gros que ho... Schuller havia tenia més d'una opció de descàrrega i en aquest cas Danijanović estava totalment sola, sense gaires opcions, i és quan ha intentat posposar. Cal posar una marxa més contra aquests equips. Llavors de Maria Pérez i s'ha de posar un pèl més de força als duels. Mastegot de Danijanović, per tal com s'ha generat després sobre el terreny de joc. Aquí veiem la traveta de l'islandesa. A part de portar més càrrega de minuts, està més desgastada, està més avançada, ha comès un error i molt ben tancat Maria per evitar que transités. Una de les que aguanta des del principi, pressionada per Emeline Laurent. Segurament la coneix la... Perquè ella no vegi que hi ha un espai tan clar o les seves companyes no vegin l'opció. Guarda del Bayern. Tornar a construir amb paciència amb Maria Pérez distribuint cap a Clàudia Pina. Ha tocat aquesta pilota a l'Ina. 100% per alguna cosa és Rottweiler, nascuda a Rottweil, aquesta població alemanya. Sí, sovint amb certes dificultats amb pilota, però defensivament un mur difícil de franquejar. Pina, la perd.